L'obra social La Caixa presenta les obres d'un dels creadors més influents dels dos últims segles, Giambattista Piranesi, un artista multidisciplinari i visionari. L'exposició, que plega més de 250 gravats originals, 8 peces contemporànies i una sèrie de fotografies actuals inspirades en l'obra de Piranesi, es presenta a través d'un recorregut que mostra les nombroses facetes de l'artista al llarg de la seva vida. Nascut a Venècia el 1720, Piranesi va visitar Roma durant la joventut i va quedar fascinat per l'antiguitat romana. Amb formació d'arqueòleg i arquitecte, la tècnica del gravat li va permetre expressar les idees amb més llibertat i es va convertir, d'aquesta manera, en un dels gravadors més destacats del segle XVIII. Un vídeo en 3D reprodueix la coneguda sèrie d'estampes Carceri d'Invenzione, gravats d'estructures arquitectòniques imaginàries que van esdevenir una gran inspiració per a l'art i la literatura posteriors. Més de 2 segles després, Factum Arte ha materialitzat les invencions de Piranesi, tot fabricant prototipus, mai fets fins ara, de les seves creacions. A l'exposició també hi descobrirem un homenatge a les Vedute di Roma, del fotògraf Gabriele Basilico, amb una sèrie de fotografies actuals d'aquestes vistes. El nou espai educatiu CaixaForum Kids acosta les arts de Piranesi als més petits. Al voltant de l'exposició també s'han organitzat activitats com visites guiades o el cafè tertúlia per a la gent gran. El contrast entre l'esperit visionari i l'execució realista fan de les obres de Piranesi un espectacle inesgotable. Aquesta és una ocasió especial per descobrir un dels artistes més influents dels últims segles. Vine i descobreix les arts de Piranesi a CaixaForum Madrid fins al 9 de setembre i a Barcelona a partir d'octubre de 2012. Obra social La Caixa, l'ànima de La Caixa.